En canvi, sí que hauríem aprendre d'eixa part d'història que ens diu que de fora no van a venir a fer-nos la feina. Fins i tot podríem aprendre que som molts de dins que tampoc mouran un dit per la seva terra, per la nostra terra. I és per això que el paper d'este homenatge, el paper d'este castell, almenys simbòlicament, és necessari per al nostre poble. Però la resistència simbòlica que representa este castell sí que l'hem d'aprendre, l'hem d'assimilar i l'hem de fer nostre. En el seu moment consistia en no deixar entrar, en defensar mantenint fora i en lluitar aconseguint-ho. Avui les coses han canviat, són diferents, però hem de continuar resistint. Ho hem de fer perquè ningú ens diga com ha de ser el nostre poble. Ho hem de fer perquè de nosaltres depèn que les batalles guanyades i les perdudes hagin servit d'algo. I sobretot ho hem de fer perquè ningú, o millor dit, perquè tots nosaltres, com ja hem après, som els que escollim, els que decidim i els que fem el nostre país. I això, al igual que este castell, deu resistir. Moltes gràcies.